Viatges encreuats enceta la seva sisena temporada. Dirigit i presentat pel periodista Albert Brossa, cada programa és un viatge a través de cada unitat del paisatge, el 134 que té Catalunya, a partir de l'estudi que n'ha fet l'Observatori del Paisatge de Catalunya. En aquesta sisena temporada s'emetran 13 capítols on coneixerem la natura de cada indret, l'agricultura, les infraestructures, els recursos naturals, la producció de proximitat, la història i la cultura. Fixeu-vos, avui estem al lloc de Catalunya on es cultiva la ceba tendra per excel·lència, el calçot. I no sé si sabíeu que té moltes propietats. Té fòsfor, minerals, és antioxidant, anticancerigen, de tot. Albert, potser que paris de xerrar, agafa calçots, que bé que tens ganes de fer una calçotada. Anem-nos a fotre la brasa i ens els calem. I tant que sí. Va, som-hi. Aquesta temporada del programa arrencarà a la plana de l'Alt Camp i acabarà al Delta de l'Ebre, passant per llocs com el Baix Gaià, el Baix Camp, la Conca de Poblet, el Montsant, la Plana d'Urgell, Port del Comte, Cubeta de Mora o les Garrigues Altes. Al nord i a l'est de la capital destaquen un paisatge eminentment agrícola, on s'alternen els camps de vinya amb els d'oliveres i ametllers. El programa és una producció d'Olot Televisió i compta amb el suport de l'Observatori del Paisatge de Catalunya i la xarxa de televisions locals. De fet, prop d'una trentena de televisions d'arreu del territori emetran el programa.